Què passa, mites? Benvinguts un dia més aquí al nostre canal. Comptem, com sempre, amb la presència d'en Sergi i de l'Adri, els nostres companys habituals. I avui, nois, tenim la primera Mórbula One de la temporada! Vamos! M'agrada començar d'hora. És Una divertit, sèrie- és entretingut. Exacte, una sèrie que ha tingut moltes visualitzacions i que reprenem en aquesta segona temporada de Mítics. Nois, 7a edició de la Mórbula One. Si us sembla, comencem a reproduir el vídeo. Endavant! Aquí tenim, avui ens anem al circuit de la jungla, Race Forest, que esteu veient en pantalla. Nois, què us suggereix aquest circuit? Molts revolts, però també un parell de rectes molt llargues, eh? A mi el que em suggereix és que guanyarem nosaltres una altra vegada. Recordem, sisplau, a quins equips animàveu vosaltres? Els meus eren Jo, clarament. els Bolt, els Thunderbolt, jo. El número 7, aquesta blava i groga. I Jo tu els ets novens, el Racing. els Reis, i com podeu veure, jo, els Orangers, surto penúltim. Així que no hem canviat, seguim Bueno, tots les Marc, mateixes. en aquesta vida el que mola és remuntar. Quan ho tens tot perdut, llavors és quan Ja. fots la matxada. Atenció, perquè el semàfor es posa vermell i s'apaguen els semàfors ara. Arranca Vamos. la carrera. En Marc Ja ja va has començat, Marc. Roden les caniques i aquí veiem que els nostres no han començat molt bé. Setè. Setè, l'equip d'en Sergi Ui. s'ha anat a la 12a i jo últim. O sigui, hola, la carrera que no ha començat gaire bé. I a més tens avantatge, tens distància amb els principals de davant, eh? Ja. Team Sergi, tu quina Spy. tens? Jo encara no ens hem presentat, Valpadeig, perquè mare meva, quin inici. Team Raz que ha caigut 5 posicions, està 14è. I atenció perquè Team Bolt s'ha ficat quart. Vamos! Aquesta mecànica ara està I un altre, tercer, no? crec, o és el Team Ocon? Ara ha pres una posició, és Team Bolt que va 5è, perdó. Hi ha molts I- canvis, eh? Team Raz i Team Orangers van 15è i 16è. He parlat Lamentable. abans d'hora. És Team Spy que va primer, Team Ocon I destacat, segon. Té bastant d'avantatge, de moment. Exacte. Sí. Team Rudy que va tercer i Team Please quart. I aquí tenim a Team Ball a la 5a posició. Ojo, que el que ha fet la volta ràpida sortia ara, que ha guanyat 7 posicions, amb Pils aquest. I ojo perquè remuntem i estem a la 10a posició els Team Orangers. Aquí veiem a la canica d'Adri en quarta posició, Que sí, intentant agafar posició de podi. Encara guanyaràs, Costa Marc. molt a Team Rudy, però no acaba de consolidar l'adelantament i s'escapen les 3 primeres caniques. Sergi, vas bé, eh? Jo crec que el meu pilot s'ha pensat que anava al revés, la carrera, Ah, i que va el doblem. tranquil en primera posició. Bueno, he de dir a Sergi que són 5 segons, només, es pot remuntar. Ojo, que hi pot haver canvi de líder, eh? Atenció perquè Team Rudy ha estat a punt de perdre la posició, però Team Spy ha tingut una petita col·lisió i ha perdut distància. Team Ball que se'n va 6è i... I el que ha perdut distància també ets tu ara, Marc, de Ja, desè tu 15è. t'has ficat últims, tio. T'està Lamentable. esperant, Sergi, és perquè no vagis sol, t'està esperant. No, però hi ha com un pelotón. amic. Ara amb aquesta vista així de dalt es veu. Hi ha un pelotón a darrere de moltes caniques i jo sóc l'últim del pelotón. I en Sergi està com molt més lluny. Mira, ara passa, veieu? Està molt més lluny. Quina vergonya, tu. Team Ball s'ha ficat quart. Atenció perquè pressiona a Team Wosowski, que és el tercer per al podi. Mentrestant, Opo! Team Race Bandera està tret. groga. Hi ha hagut bandera groga per algun tipus d'accident, sembla ser. El En meu. Ras, en Sergi. Sí? No està, Fica no el veiem? Race Stranded i entre parèntesis fica Ras. És veritat. Sí, Sergi. Què ha passat, Sergi? Jo crec que avui el nostre pilot no tenia ganes de conduir. Jo Una no ho veig. vergonya de cursa. No surt el temps, és que no ha sortit el temps. Jo crec que s'ha sortit de la Drag pista. Lidet. Ja ha M'ha sortit fet la... fora. Mira, és aquesta d'aquí, em sembla. Estan a punt de doblar, en Sergi, crec. Pot ser? A veure si fan el pla aeri. Ara Espera. veiem aquí a... No, hi ha Team avantatge, Rudy. hi ha distància, hi ha distància. Val. Team Rudy i Team Spy que estan a molt poca distància, concretament 45 mil·lèsimes, centèsimes o el que sigui, i Team Ball que està molt a prop Està de tot Team molt igualat, Wosowski. Sí, estan a punt de doblar en Sergi. Mira,
hi ha la canica, ha de ser a l'això. Ja ho veureu, ja ho veureu. Que guapa, no? Mira, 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 mira! La ja veieu o no? tenen, que estem a mitja carrera, Sergi, què està passant aquí, tio? Que vaig primer, que s'ha equivocat a la classificació. Atenció, perquè Team Rudy està a punt de perdre la posició. Que es brallin, que arribem als altres, que hi ha molta distància entre el segon i el tercer. Exacte, hi ha 3 segons de distància, 0,45 entre primer i segon, però és el que veiem aquí, molta distància. Aquí veiem la distància amb Team Ras, a veure si passen. Jo crec que ni es presenta el meu temps. No s'ho la distància, bueno. Ara el primer ha agafat avantatge, crec. Exacte, Pot ser. està a punt d'atrapar el primer a Team Ras, a l'equip d'en Sergi. Atenció, Team Spy s'ha anyat una mica, a veure si podem veure també la baralla de Team Ball, l'equip de l'Adri, amb el Team BLS. Està aquí una mica lluny, però s'acosten ara. Ho deia, que també va lent, I Team Orange que van novens, al final anem fent. Aquest és Team Ball, Adri, aquest és el teu, crec. Sí. Surten ara enganxadets aquí a la curva. Atenció perquè s'enganxarà. No. Oh, s'ha agafat la caca de l'Adri i ha perdut molta distància ara amb Team Wasowski, amb Team PLS. No. Bé, queden 6 voltes, encara podem fer podi, jo crec. I la teva marca, què, perduda per aquí al mig o què? Sí, està en el barullo. Aquí està Team Ras, la canica d'en Sergi. Mira, m'he vaig Li deu quedar molt poc per ser d'alentar doblada per al primer. I aquí està el teu Adri. Team Ball ha tornat a recuperar distància respecte a Team PLS, però sembla que s'acosta, fa com la goma, no acaba de consolidar l'adalantament. Atenció, perquè està a punt d'adelantar! Team Spy en la canica d'en Sergi, Team RDI. S'ha de deixar doblar la bandera blava de tota la vida de la Fórmula 1, que et deixis doblar. Blue flag, atenció, Team Ras, not making... No sé què ficava, és igual, que no el deixa passar. Resum. L'ha de deixar passar. No s'ho vam perdre. I com que no ha pogut avançar al doblat, s'ha costat molt Team Spy. Tercer, Tercer Team Ball, atenció perquè passa per línia de meta 4 segons. No aconseguirà la segona posició, però sí que pot consolidar aquest podi. Atenció perquè Team Spy li fa per dintre. Atenció perquè Sergi pot molestar. Sergi pot molestar i ser clau en el final d'aquesta carrera. Atenció perquè es manté en primera posició. Aguanta'ls una mica més, Sergi, que ja arribo. Ojo, es fica pel mig Sergi. Team Spy que vol adelantar. Això és sanció, Això és una sanció com una casa de pagès, tio. Està fent tap, al final ha pogut passar. I ara veurem com ho fa Team Rudy per adelantar a Sergi. Perquè està pel mig i pot fer tap. Torna a Però això no es pot fer, Sergi. O sigui, és un il·legal. Bandera blava una altra vegada. Déu meu. S'ha tornat a ficar per davant la canica d'en Sergi. És la primera vegada que veiem a la història del motor un doblat desdoblant-se. I ara és Team Rudy, que agafa la primera posició. Ha agafat distància la canica d'en Sergi. No vol ser doblat. Increïble que estem veient. Nois, qui creieu que guanyarà? No ho sé, té pinta que s'ho jugaran tot entre RDI i l'Espai perquè porten tota la carrera destacadíssims a davant, però es van intercanviant la posició, Jo, de moment, sembla que estic tranquil a la tercera plaça, per tant... He vist un segon i mig de distància entre el tercer i el quart. Està sent xula, per això. Sí, Atenció, Team Spy... No! Quasi... 20 dècimes... 2 dècimes de segon, perdó. Sí, Sergi, atenció ara... Per anar últim xupes molta càmera, Ja. Atenció perquè torna a arrencar aquí Team RDI. Li adelanta una vegada Team Sergi. Atenció! A mi no em doblen. No vol ser doblat. Torna a adelantar Team Rudy. Li torna l'adalantament Team Sergi. I es torna a agafar distància. És el doblat més lluitador que hem vist mai. I sembla que hi ha una mica de distància amb Team Spy. 1,2. Sí, sembla que es comença a sentenciar la carrera. Ara, això que l'he parlat bastant, Tota l'emoció que queda és veure si aconseguirem doblar en Sergi o no. Atenció perquè s'acosta Team Spy. A veure si podem veure un primer pla. S'acosta també, sí. S'acosta Team Spy. Ojo, S'acosta també Team Rudy. Va molt lent que Team Spy poder ter algun problema. Atenció. Molt a prop Team Spy. No! Passarà primer Team Rudy.
ha remuntat al final Team Spy, Team Ball tercer, amb 2 segons quasi de distància a Team PLS, Team Orange acaba de passar 9è a 8,74, i ara, nois, deixarem passar uns segons a que passi Team Raz. Que en Sergi no ha quedat últim! Que no ha quedat últim! S'ha quedat aquí pillat, i aquí veiem la canica del Sergi, lluitant per arribar... No m'han doblat i no he quedat últim. És una carrera espectacular. Aquí el veiem, passarà amb... No sé, no sé, han deixat de comptar. Nois, una carrera molt estranya, però emocionant. Ha passat coses que no hem vist en la nostra vida. Què us ha semblat? Apassionant, m'ha encantat, sobretot perquè el meu equip ha fet podi, però m'ha semblat molt divertida la carrera d'en Sergi, ens ho ha fet més amè, la veritat. Sí, era molt avorrit, llavors s'havia donat una mica picant a la carrera. Hem vist ara aquí al podi, Team Ball en tercera posició, i res, doncs, nois, m'alegro que us hagi agradat la carrera, espero que us hagi agradat també a tots els que ho veiem des de casa, i res, mentre veiem aquí algunes repeticions, aquí veiem, Sergi, com s'ha quedat la teva canica. Veus ara la Rosa, que s'ha quedat aquí parada? Per això és la primera groga. I aquí doncs s'han perdut totes les opcions de carrera de Sergi, però després ens ha donat moltes alegries igualment. I res, espero que us hagi agradat també a tots vosaltres, com he dit, i ens veiem un altre dia. Com diem sempre, bon dia, bona tarda i bona nit, i ens veiem al proper partit! Adéu, adéu! Adéu!